Un testimoni del documental Els monstres de Cameva denuncia que un capellà d'una església de Mallorca va abusar sexualment d'algunes nines fa 13 anys. La informació va més enllà i assenyala que el manco, un vicari del bisbat, va tenir coneixement d'aquests fets i no hi va fer res. El reportatge ha estat dirigit des de Palma per la productora Kim Drop i ahir es va emetre per TV3 en una nova versió del documental. Mateu Ferrer explica que quan era catequista, l'estiu de 1997, va sorprendre el capellà del seu poble quan abusava d'una nina de 10 anys. Diu que va saber que no era la primera vegada que passava, va denunciar-ho i des del bisbat li varen recriminar. Un vicari episcopal em va esbroncar, em va dir de tot, em va recriminar que hagués anat a la justícia, es va fotre a riure i em va dir pots fer el que vulguis, tanmateix guanyarem nosaltres. I em va penjar el telèfon. No es varen obrir diligències de la denúncia penal que es va arxivar. El capellà, diu Mateu, que no ha volgut desvetllar-ne la identitat, continua a dia d'avui a la mateixa parròquia. Televisió de Mallorca ha intentat, sense èxit, posar-se en contacte amb el bisbat de Mallorca per contrastar aquesta informació apareguda en el documental Els monstres de Cameva.